Aprovechando la celebración de la 20ª edición del Día de la Pelota, la selección absoluta se enfrentó en la plaza del Ayuntamiento de Valencia contra el equipo de Tibi, dentro del programa de preparación para el próximo Mundial de Holanda de 2012. Una partida que ha servido al seleccionador Pigat para tomar buena nota y poder hacer una selección con garantías. Sí, la veritat és que és el que perseguim, no? Que els joves vagin integrant-se en la selecció, que vagin agarrant experiències. Este viatge que anem a fer a Bèlgica la setmana que ve és un amistós, per tant va servir-los per agarrar experiències dels joves. He tratat d'agarrar-los tots els més joves, l'únic que ve un poc més veterano ja és Álvaro de Tibi, i és un prèmit a que queda campió en el seu equip en el llargues, i a que l'empat en l'europeu el xic va quedar sense jugar. O sigui, tenia una espineta ahí clavada, de veure que no va poder jugar, pues el prèmit és que se'n vinga allà a Bèlgica. Un seleccionador que continúa confiando y apostando por la gente joven. Jo espero que sí, he de comentar al Pigat que els xiquets estos, alguns haurien de tindre l'oportunitat. De fet, avui ja, algú d'ells ja ha demostrat que pot estar en la selecció el dia de demà. Van adaptant-se molt bé, tant en els restos com en els saques van adaptant-se bé, la normativa la tenen perfectament adaptada ja, y yo creo que día a día ellos están más a gusto jugando a esta modalidad. Pigat observa a las jóvenes promesas valencianas para pulirlas, ya que el Mundial de Holanda será una cita muy complicada, aunque también muy ilusionante para todos. La selecció, la veritat, és jove, però ja n'hi ha 4 o 5 jugadors que han estat en diversos campionats. El tema és que volem que la gent jove vagi practicant el deport de llargues, que és el deport clau en els campionats internacionals, i jo crec que és una selecció de nivell competitiva y que anem a fer un molt bon paper. Todavía queda trabajo por hacer, pero la selección y la federación están convencidos de estar trabajando en la dirección correcta.